Tenim el pal català de formatge de cabra. Aquest és el restaurant de l'Escola d'Hostaleria i Turisme 7, ubicada al barri de la Vall d'Hebron. Està obert al públic i serveix perquè alumnes del centre practiquin el que aprenen a les classes teòriques. És un restaurant que està obert al públic en general, tothom que vulgui pot venir i gaudir d'un àpat amb nosaltres. Atenció a cuina, seran tres, dos arrossos i un cigrons i li seguirà un xai, un picantó i un onglet. Oído? Sabran que és una aula taller, és una aula on els alumnes estan aprenent, els alumnes estan acompanyats per un professor, o sigui, sempre estan guiats i orientats per un docent, i doncs la gent rep un servei molt bo, vull dir, en aquest sentit no té que notar més això, no? Que es veu com s'estan treballant els coneixements i les habilitats a l'aula. I convergeixen els estudiants d'hostaleria amb els de cuina i trobem futurs caps de sala, sommeliers o cuiners. La idea és que l'alumne tingui un coneixement previ de tècnica que aprèn en una aula, fent pràctiques amb un professor però a porta tancada, i el següent pas, abans de doncs, anar a un restaurant del sector, tinguin l'experiència d'haver passat per l'aula en el que la formació del professorat i la pràctica amb un client real fa que ja tingui un coneixement de base doncs, ja considerable. Durant el curs escolar obren tots els migdies de dilluns a divendres.